Ja es coneix el curtmetratge guanyador del concurs de curs de L'última cabina de Barcelona, que havia de tenir com a eix central la cabina telefònica que hi ha al carrer del Lledoner a Sant Genís dels Agudells. El jurat, format per un actor, un productor i un realitzador de cinema, ha premiat el curt 333, que narra la història d'un veí que descobreix que la cabina concedeix un desig a qui la utilitza. El curt de 5 minuts ha estat realitzat per Sant Jatan Pythons i ha comptat amb la participació d'una trentena de veïns del barri i de 2 comerços. El que ens va agradar molt, o el que va agradar molt al jurat, era el muntatge, que era molt divertit, amb música molt ben fet, i a part, molt participatiu, sortia moltíssima gent del barri. En total es van presentar al festival 11 curtmetratges. La cabina segueix pendent de traslladar-se a la plaça de Meguidó per convertir-se en bibliocabina, un punt d'intercanvi de llibres gratuït. De moment, però, no hi ha data del seu trasllat. Deseo que nos arregléis el ascensor enseguida, que estamos todos los vecinos mayores y nos estamos pasando canutas. Es un robo, robo, robo. Tener el poder de saber lo que piensan los demás. El poder de los políticos.